Molt bona nit de nou, amics, conversadors i amants de la música en directe, que us reuniu cada dimecres així al Teatre Pallà amb nosaltres. Avui comencem el segon programa d'aquest tercer cicle de Conversa Live from Borriana des del Teatre Pallà, perquè Borriana sona i Borriana és cultura. I avui volem donar cabuda a un personatge gairebé mitològic i inconmensurable de la província de Castelló, tant a la música com a la comunicació, perquè avui no ve com a convidat musical, encara que és irremediable, que també sortirà el tema, ve com a comunicador perquè se compleixen 30 anys aquest any del seu projecte Nowhereman, i estic parlant premsa escrita, televisió, YouTube, ràdio, estic parlant, no pot ser altre, que viu aquí al costat a més, José Luis Llorente el Chino. Molt bona nit, benvingut a Converses. Hola, Ivan, un plaer estar així amb vosaltres. Què tal, com estàs, Chino? Molt feliç altra vegada de trobar-me dins d'este Teatre Pallà en el teu meravellós programa i enhorabona per esta segona edició de grans programes de la Converses Live from Borriana. Vas vindre el primer programa, En efecte, amigatxo, vaig vindre en l'equació en un del grau i vam fer així un parell de temes i fantàstic, per a mi va ser molt emotiu, la veritat, retrobar-me amb tu, la veritat. I què tal d'este temps, des del primer programa que vas vindre fins ara? Bueno, pues sobretot... Què has estat fent? Pues mira, en el que és el plano del Chino Gorman, i ara entrarem en el tema, pues seguim com sempre, ja saps, jo aquí te pillo, aquí te entrevisto. En la música, pues en un del grau i en Simago Lemons. Ha estat un període, per circumstàncies navidenyes, això, parat i això, però bueno, en la música seguim. De fet, este proper dissabte tenim bolo també, en un del grau, musicalment parlant. En quants grups estàs ara mateix? En este moment en dos projectes ja van. Ubergrau i Simago. Simago Lemons. Simago sempre incombustible, no? Sí, sí, indudablement, dins de no res farem ja 20 anys d'esta banda. Es podria dir que Simago Lemons està omplint una miqueta el buit de Morcillo, el Bellaco, Carmín i els grups teus de sempre? Bueno, sí. Per a continuar en la bretxa del rock? Sí, per a continuar en la bretxa sí, indudablement, perquè pensava que Simago Lemons ha sigut, diguem, la seguida de Grups Offer Santa Bafles durant molt de temps, en el meu companyero Chimo Gozalvo, i, bueno, Chaflans també me va donar aquesta seguida musical, U del Grau, en el meu companyero Juanjo, també de Chaflans, i, bueno, indudablement és una seguida. Però per a sentir-me, diguem, morcillaco, sempre estaré... Morcillaco m'ha agradat molt això. Sí, morcillaco, en el sentit de que quan els meus companys de Juan Nadie, que tu els coneixes molt, Juan Nadie fan el tribut i homenatge a Morcillo. Bueno, si teníem a Henry Amat a la banda. Sí, muy bien, Kike Amat, compañero meu en la época de los Morcillos. Está Juan Antonio Morcillo, Henry Amat y así el Chino. Sí. La setmana passada va estar així Manolo Bosch. Sí. I va fer menció, que jo no ho sabia, que jo he treballat així al Pallà. I va treballar al Pallà substituint-te a tu en un viatge a Itàlia. En efecte. I ara vull que em confirmes, perquè jo me vaig tirar a la piscina i dic, pues crec que aquest viatge a Itàlia va ser quan el Chino va fer un cameo cinematogràfic, pot ser? Te corregis, el viatge del cameo va ser en França, en París concretament, en un film que seria L'homme qui n'est pas là, i va ser perquè vaig anar allí de vacances. Resulta que un amic meu que treballava en la televisió parisiana, ell buscava gent per a fer cameos. Sí, vas fer un cameo que entraves i eixies per una porta, no? 50 vegades, no? Correcte, entraves i eixies per una porta i jo tropeçava en l'actor principal, que era Jacques Dufiló, era un actor francès mític que ja va faltar, i sí, en les pel·lícules de Louis de Funès. I simplement era en un teatre parisian, estar tot el dia de rodatge, en 300 persones d'això, i el moment que eixen del hall, ell feia l'entrada dins de la sala buscant a la seva filla, i anava apartant a la gent. I un dels que apartava, aquí. Això m'ho vas contar a Fora de Plató, te'n recordes? Sí, en efecte. Aquest programa mític que van fer als cines Rafa la Fena. En efecte. Hem viscut molts moments guapos tu i jo, Sí, moltíssim. Ivan, pensaré que tu i jo tenim una llarga amistat de fa molt de temps. I a més, el teu germà Hugo, també. El meu germà Hugo que està ahí darrere, a la grada. Molt bé, circumstancialment per el tema de la seva banda, Jaleo Real. La seva banda, correcte. Sí, que de fet sempre que venia als concerts de Morcillo, sempre era l'únic músic que li permetia cantar el Hielo. És veritat, això li vas contar a la seva filla, a l'Ina Gin. Sí, a l'Ina Gin, va ser emotiu, aquell programa. El rememorar allò va ser fantàstic. I l'altre dia, precisament, traient un poc les entrevistes de l'època de Jaleo Real, quan el teu germà i això, vaig veure un dels articles de Los Morcillos en Mayor 10, que va ser on hi ha una fotografia del teu germà, concretament, cantant el Hielo en Morcillo, en mi i en Henry Amat.
Que guai. Doncs ara que parlem de Morcillo, què et sembla si fiquem una miqueta de música en directe? Fantàstic, meravellós. No sé si aguantaràs, perquè estar tu així i no anar a la bateria... Uau. Però bueno... Està Víctor. Sí, Hot Coyotes són una bandassa, bueno, són la banda, increïble. De fet, tindré a Henry Amat, el company de tota una vida, a Agustín Aís i a Víctor, són un trio fabulós, fabulós. Vale, Chino, pues anem a fer la primera cançó que ens vas demanar. Muy bien. Els Hot Coyotes. Amics de Converses Live Framburriana, estan ja preparats els Hot Coyotes a l'escenari per interpretar el primer tema que ens va demanar José Luis Lorente el Chino, en el seu honor, Tiempos de cerveza y rock and roll de Morcillo, per Hot Coyotes. Siempre estoy cantando, aunque las cosas vayan mal. Y siempre pensando cómo las voy a arreglar. Y aunque me fallen los amigos, una guitarra me amará. Son buenos los tiempos si te lo sabes hacer. Sexy de rock and roll y una linda mujer. No me falta nada para reírme de ti. Estos son mis tiempos de cerveza y rock and roll. Estos son mis tiempos de cerveza y rock and roll. Yeah. Si hay poco dinero, hay que saberse adaptar. Si hay licores caros, baratos puedo comprar. Y donde haya una paella, desaparezca el caviar. Estos son mis tiempos de cerveza y rock and roll, yeah. Estos son mis tiempos de cerveza y rock and roll. Yeah. Y donde haya una paella, desaparezca donde haya una paella, desaparezca donde haya una paella, desaparezca el caviar. Gràcies, Agus. Bueno, Gino, què t'ha semblat la versió de Tiempos de rock and roll? Fantàstica. A més, va ser una cosa molt xula. Quan me vaig comentar la possibilitat de fer un tema als Hot Coyotes, de fet, en Hot Coyotes, Agustín me va invitar en una ocasió, en un bolo que van fer, a fer un tema de Midas Rex. Tu recordes el grup? Sí, el seu primer grup. Una de les seues primeres bandes, no? I bueno, me va dir, quin tema t'agradaria? I jo dic, pues, hòstia, el Tiempos de cerveza y rock and roll te va, vamos, que al pelo. I mira, i Doneo, s'ha quedat sensacional. A part de Midas Rex, jo no sé de quin any és, però jo era menut perquè jo era veí d'Agustín. Hombre. Això ho van dir quan van vindre de convidats. Sí. A Benicàssim, i el seu primer grup era Midas Rex. En efecte, un dels primers grups, després va muntar La Tremenda, i bueno... Va passar per Xino Neuerman, Midas Rex, o no? Sí. Midas Rex està en 3 ocasions en el canal Neuerman, junt en un bolo que va fer en Magazine, en Almassora, en una nave d'Almassora, que de fet, en una ocasió que vaig estar en Hot Coyotes, en Agustín i companyia, li vaig dir, mira, tinc aquest article, no sé si el tindràs de l'època, i diu, ostres, clar que el tinc, i el tenien marcat, és meravellós, és meravellós. I de fet, el vaig entrevistar en el seu local d'ensayo. Que guai, sí, eres una enciclopèdia del Castellón Rock. Bueno, pensar que són molts anys en això. T'has plantejat editar algo
Per a mira, recopilar una miqueta tot? sí que m'encantaria. De fet, com tu bé dius, m'ho han proposat diverses vegades, perquè ahir se podrien comptar no solament els 700 entrevistes que n'hi ha a nivell des de que va néixer en el periòdic El Baúl, recordes, no? Va passar l'antesala a una revista de Castelló, el Terràs, i passo seguido van parir el Castelló en vivo. Ha sigut tota una andadura d'entrevistes, encuentros, cròniques. Jo sempre m'ha tatxat més, i dic tatxat més bé de comentarista o entrevistar a la gent. No soc gens crític. O sigui, l'anar, per exemple, a un grup d'amics, veure'ls i demés, i dir, ostres, sonido, què tal, no? No, preferís el repertori que han fet, la situació que ahir s'ha respirat, els ritmes que han dut, com ha reaccionat el públic, més que res perquè la gent té que disfrutar de lo que té que llegir, perquè si tu damunt el fiques a parir en un bolo, no sé, a mi tampoc m'agradaria, però bueno, no soc crític, això sí que no ho soc. Com et defineixes com a músic? Un tipus inquiet, perquè pensaré que estic així, vaig començar als 14 anys en la música, en un grup d'ací de Borriana, que de fet... Carmín, no? Sí, bueno, Carmín va ser al principi, en el 79, mos diem Wheels, després Speedway, autopista, i passo seguido Carmín. I per circumstàncies d'un robo del nom, que ja crec que ho vaig contar en una ocasió, la CBS mos va fer una mala passada, mos va robar el nom, però robar, així com se diu, el nom del grup Carmín, perquè va agradar moltíssim, va llançar un artista i vam néixer com a cinema. I ara en octubre, vos dono ja la primícia, fem una reunió dels originals cinema en motiu del 40 aniversari del Maxi, del primer Maxi que es va fer a la província de Castelló. I què fareu, com un directe? Sí, farem un directe. Ja estem... Així al Pallà? Bueno, la idea és en l'auditori, perquè Juanqui, la Seta Azul, mos va donar l'oportunitat en història de la música pop de tornar a ajuntar-nos a cinema. I com va ser algo tan resumament bonico, i damunt, els temes originals, que això jo crec que té doble d'encanto. No per res, però si els músics encara estem tots vius, menys mal, i podem donar-li aquest sonit de l'època, qui millor que nosaltres, no? No és agarrar un guitarrista que pot ser molt bo, indudablement, i pot, potser inclús clavar lo que feia l'anterior guitarrista, però no té aquesta essència de l'original, això està clar. Xino, el passat 11 de gener, si no vaig errat... Correcte. 30 anys. Sí, en efecte. 30 anys com a divulgador. Sí, senyor. I com a entrevistador i cronista, no?, de la música de Castelló. En efecte. Sempre grups d'ací, no? No, no cregues. Bueno, o que vinguen, no? De fet, l'entrada va ser així de sencilla. Bienvenidos al nuevo canal Nowherman. Y he tenido que ponerle el nombre de Chinowerman, porque Nowherman, por la canción de los Beatles, estaba la canción de los Beatles, entonces no me permitía. Me tiraba, dígame, el perfil me tiraba cap afuera. Me decía, este canal de YouTube pertenece a otra persona. No, pertenece a ya tiene título. A esta gente. Exacto. Entonces vais a pensar, com soc José Luis el Chino, que mejor manera és Chinowerman, fer un enllaç. Això no m'ho roba ningú. Tinc dues preguntes que te tinc que fer sí o sí. Sí o sí. Envers el canal. La primera, com te sorgeix aquesta vocació? Perquè tant premsa escrita, ràdio, ara YouTube, televisió, a Localia també vas fer entrevistes. Correcte. Localia i Canal Castelló, pot ser, també? Canal 38, Localia Castelló, quasi 60 programes, que duiem els mateixos en el format Nowherman, els duiem en Ràdio Castelló de Cadena 7, i passo seguidor, aprofitàvem el que era la televisió d'ahir, la Localia Televisió. Com te va sorgir aquesta inquietud? Doncs mira, t'he de dir una cosa, quan jo als 14 i 15 anys es començava com a músic, m'encantava això de ficar en un micròfon davant i tu xerraves i tal i qual, i jo dic, ostres, que bonico seria que el mateix que m'estan fent a mi, fer-li jo als companyeros. I això va ser la inquietud, i aquestes sensacions que jo... Des del mateix perfil, no? Des del mateix perfil, el que, dime, Ivan, què opines del programa tal, o tu a mi... Doncs aquesta era la sensació. I com era una sensació per mi molt agradable, molt xula, el poder divulgar, el poder dir, sentir el que jo feia en la música i demés, dic, ostres, que millor formato que la premsa. Clar, d'alguna manera parleu el mateix idioma, no? De música a músic, no? Sí, totalment. Entonces, va ser una casualitat, d'aquestes coses que són casuals, de que de repente un dia, jo estava, que el coneixies, l'anuncis gratuïtos del Baúl, del 93, i així, i senyale així, ensayar en Las Gatas, perquè teníem així el local d'ensayo. Jo he treballat així en el Teatre Pallà durant tota la meva vida. És més, jo inclús, ja no estan treballant així, me sent d'ací. Fija't fins a quin punt, perquè totes aquestes parets respiren la meva vida, totes. Butaques, pasillos, camerinos, tot. El foso... Tot, absolutament. El que me digues d'ací, telars, tot.
respire la meva persona, perquè és que ha estat així tota la meva vida, des de nano. Pues entonces, li vaig demanar a doña Amparo Ferreres, que és la propietària del Teatro Pallà, i a la família Pallà, jo dic, mira, sabeu que soc músic, no tenim local d'ensayo, i si me permitiríeu uno dels camerinos. Ahí n'hi havia, en la part esquerra, n'hi havia 4 camerinos. I uno d'ells me'l van seguir, me'l va seguir, molt gentilment, sempre li agraeixeré a doña Amparo Ferreres el que mos deixarà. I per ahí van passar les gates. I entonces vaig plantejar en el periòdic El Baúl la possibilitat de fer una entrevista, que me la publicaran. Jo pensava que no me la publicarien, te ho dic de veritat, jo pensava que no. Però que bonic va ser vindre així, entrevistar-los un 11 de gener de 1993. A les gates. Les gates, no gates negres, les gates. Elles, després, en l'article està el per què van tindre que llevar-se el nom i ficar-se les gates negres. Bueno, i dona l'article a redacció, tal i qual, en aquell entonces ho passava a màquina i tal, va ser molt bonic. I jo dic, bueno, fes-en això el que tu cregues i tal. I jo, el divendres, quan eixien, perquè eixien normalment els divendres, és la premsa, els periòdics estos, me diu, ahí el tens. Me van caure les llàgrimes. Tu t'ho creuràs? Me va emocionar veure una cosa que jo havia escrit que era en un paper que tenia màxima divulgació. I ahí ja te vas enganxar a la comunicació. Vamos, en vena, tio, va ser brutal, va ser brutal. La segona pregunta també obligada. Sí. Què pinta jo al Neuermann? Perquè m'has entrevistat un munt de vegades. 5 vegades. 5 vegades? Sí. Pues mira, te conteste. Perquè clar, no soc músic, no... Perdona, te conteste. Dins del Neuermann tinc un apartat que és entrevistes a persones que valen molt la pena en el treball que estan desempenyant. I tu eres un d'ells. Hòstia, t'ho dic com ho sé. No, és així. Estàs fent uns programes molt interessants, estàs currant-ho en un equip i això, ostres, telita. Me quito la gorra, com diria Morcillo. Entonces, no estàs una vegada, estàs 5. I cada projecte que tu fes, tu bé ho saps. Sí. Esta és fora de plató. La colla on era. Quan vas néixer en Benicàssim, en la colla on era. Entonces, jo t'ho comentava i jo crec que inclús a tu te resultava un poc no graciós, però dir, ostres, me vol entrevistar. Clar, no estic acostumat. Perquè vegues la sensació, no? Que jo me sent molt halagada que tu m'entrevistes i jo crec que tu tens la mateixa sensació. Però tu ets una institució, Xino. Moltes gràcies, mutu. Bueno, què et sembla si arribat a aquest punt de l'entrevista, que és una frase que els agrada molt al meu equip, fiquem una miqueta de música en directe? Que guai! Sí? Fenomenal. Doncs anem al segon tema i després me contes els perquès. Estupendo, guai. Doncs amics de Converses Live from Burriana, anem amb el segon tema en honor al Xino, per els Hot Coyotes, Agustín Aix, Henry Amat i Víctor Quiroga, ens interpreten ara mateix, així al Teatre Pallà, Let It Be, els Beatles. When I find myself in times of trouble, my mate comes to me, speaking word of wisdom, let it be. And in my heart of darkness, she's standing right in front of me, speaking word of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. It's the word of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. But though they may be bad, there's still a child they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. It's been one window, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. It's been one window, let it be, yeah. Bueno, Xino, irremediablement, Beatles, que això m'ho va dir Agustín Aix, diu, segur que cau una dels Beatles. Sí, en efecte. Per què Let It Be, per exemple? Beatles Forever.
Pues mira, una d'elles és perquè en Si Magolemos la fem, el Let It Be. Un dia se va arrencar el teclista, Julián, en el Let It Be. De fet, fem sempre l'Imagine. I me va agradar tant lo bonica que va quedar que li vaig plantejar a Agustín. Jo dic, pues Agustín, tu te coneixes la de Let It Be? Diu, sí, sí, li dona un altre grup diferent, però ostres, he quedat encantadíssima. L'ha escoltat, està molt xula, la veritat. I per això, el Let It Be, perquè sí. I quina història tens amb els Beatles? Perquè és una passió que ve de molt enrere, no? Pues mira, ve des de peque, des de molt xaval, en el bar dels meus pares, així en Burriana, en pas descanse, i vaig sentir la cançó de Que no serà aquell dia, i per els Mustangs. I me va resultar molt curiosa, no? No, perdó, va ser, el Que no serà aquell dia va ser l'àlbum de Beatles. El Yellow Submarine va ser la cançó dels Beatles, dels Mustang, que era Amarillo, submarino és, amarillo és. I resulta que jo de nano me va resultar tan agradable la melodia que li vaig dir al meu germà, Enrique, i dic, esta cançó, quina cançó és? Diu, és un grup que se diu Los Mustangs i és una cançó dels Beatles. I des d'entonces vam comprar, ell i jo mano a mano, compràvem totes les cintes dels casset, els mítics cassets. El With the Beatles, el Forsal, el Rubber Soul, el primer va ser el Que no serà aquell dia, i així successivament tota la col·lecció. Quan se me va acabar, diguem, tot el formato de cassets, me vaig clavar en el món del vinilo. Vinilos. Quan ja vaig tindre el que jo estimava que era una col·lecció completa dels vinilos, doncs me vaig inclinar per les rares tomes alternatives, tomes falses, directes i demés. Bueno, hasta el punt de que jo quasi me considero una cosa enfermissa, perquè comprava a saco tot el que caia en les meves mans. Versions de Beatles ne tinc un xurro. Jo calculo que entre CDs, cassets, DVDs, pues unes 1.500 tindré, uns 1.500 de distints formatos. I ojo, en solitari també, John, Paul, George i Ringo. O sigui, no solament el formato Beatles, sinó cada una de les etapes també. Les sessions també. Tot. En solitari. Sí. T'has plantejat fer una mena de museu o alguna exposició? Bueno, tu recordaràs que en el Cines Rafa la Fena vaig tindre l'exposició, que la va muntar el meu fill Cristian i jo. Vaig dur 3 caixes en tots els meus vinilos, n'hi havia la tira, EPs, singles, LPs, pòsters, fotografies. I tot el hall de Rafa la Fena el vam decorar en tota la discografia. Tu te creuràs que hi ha 3 caixes me vaig dir que en dur 2? Perquè tot el hall estava tot... No cabia. Però no cabia. Això va ser en el 2008, quasi al punt del cierre de Cine Rafa la Fena, que després van entrar tu i jo, recordes, en el teleequipo, per fer-lo de... Vam tindre el privilegi, amb Dani Martínez i Ramon Pasqual. Sí, senyor. I Míriam, l'equip de Fora de Plató, de 2011. Allò va ser molt emotiu, tornar a Vam tindre entrar... el privilegi d'anar... Ja estava tancat, això, Sí, perquè ja estava tancat. De fet, mig en runa i tot. En efecte. Encara les sales, bueno, de fet, el document teu està ahí, i que estarà de per vida, i bueno, jo de vegades quan el torne a revisar, i m'emociona molt, perquè crec que és l'únic document viu, per part teua, en Fora de Plató, d'Ixos Cines. Perquè sí, quan nosaltres fem les presentacions, les premiers, que venia, per exemple, García Berlanga, que va presentar ahir París Tombuctú, molts actors, Juan Diego, en paz descanse, que va vindre també, pues fem les presentacions i n'hi ha documents, però aquesta amplitud de programa complet només la vas tindre tu. D'aquella època de sales de cine, Sí. només queda el Rex viu, no? En peu sí. Lo trist és que està molt deteriorat, la veritat, i Creus que és viable una rehabilitació? sí, però això jo crec que només ho poden fer en entitats en potència. Institucions. En potència. Jo m'encantaria tindre X per poder dir torna a reobrir les portes. Parlem en algú, Xino. És una Sí. cosa que jo tinc dos somnis, Sí. humits, se podria dir, en la cultura en la província. Sí. Un, reobrir els Cines Rex Sí. com a sala d'espectacles i teatre i de tot, varietets, i reunificar les Gates Negres, que jo crec que això sí que seria impossible. Bueno, això és més difícil, se pot intentar. Jo ho he intentat moltes vegades. De fet n'hi ha un 50% que ja està reunit i en ocasions s'han fet coses, 3 d'elles i tal, coses molt boniques. L'altre dia lo de l'homenatge a Morcillo, lo del Ja no voy a pensar más. N'hi ha 2 de les exgates, Aroa i Maria Iturralde. Sí, perquè reunir a les Gates Negres en comptes de Gisela ficar a Helena, això és inviable, no? No per això, perquè jo sempre dic que l'original és l'autèntic, indudablement. Una altra cosa és que sigui una decisió personal de que per les raons que siga, no puga o no vulgui estar, però ja fiques un membre... Jo anava més per ahir, perquè crec que Gisela no vol... No, és l'alma mater. La pobra va acabar de la música... Sí, indudablement va tenir una etapa molt intensa, molt potenta,
de fet va estar també després en orquestes, va estar molt patent, i per circumstàncies de la vida. Això és així, la música, igual que tota la vida, aplega un moment que o bé te desencantes o bé per circumstàncies, famílies, treballs, històries, tens que veure en la pressió de tenir que deixar-ho. Per cert, estem tu i jo en pantalla i tenim que enviar una salutació ben forta a Gisela Morcillo i a la seva cosina Sònia, que saps que també t'aprecia molt. Lena Gin. Sònia Martínez. Y Sonia. Y Lena Gin. Y Sonia. Gatas, al fin y al cabo. A todas. Todos somos gatas. Sí, sí. Chino. Bueno, de hecho nacisteis aquí. És veritat. En efecte. Ara mos Claro. Cada programa ens desveies un secret Sí. de la família Morcillo i de Però si la història de la música. Mira, de fet van estar 5 anys així, 5 anys. I una de les cançons de Morcillo que se diu Ja no queden roses en el camí de Burriana va néixer perquè elles venien tots els dies des de l'estació de Renfe així al Camerino, ensajaven i se tornaven. I claro, Morcillo en paz descanse sempre tenia la bonica costum d'agarrar roses, per el camí n'hi havia roses, per la parella. I un dia ja no n'hi havia roses. I va fer una cançó, Ja no queden roses en el camí de Burriana. Que guai. Molt xula. Chino, doncs el temps s'està agotant. Sí. Aquesta conversa està arribant a la seva fi. Què tal s'està a gust? Jo moltíssim. Jo el tornar a recordar-vos esta història i molt agraït a vosaltres, a tot l'equip de Conversa l'iPhone Burriana, a tu, Ivan, per res. Què faria el Chino sense la música i sense Me sentiria molt buit. De fet, tinc que dir ja com a aquest xicotiu epitafo. Quan en ma casa tinc un lletrer que fica un taulell, en el més alt que fica aquí vive un músico. I això ja t'ho va dir tot. Això el dia que no estigues així, que trigues molt temps, això ho ficarem així al pallàs. Claro. Tot lo de ma casa... Aquí vivió el Chino. Sí, aquí vivió. Pues algun dia, me passarà com esa Sabina i en Úbeda, que te la seva casa. Chino, moltíssimes gràcies per haver passat per aquest humil programa per segona vegada. Un plaer. I aquesta segona vegada sí que puc, gràcies a Paco Sales, que també el coneixes, sí, hombre, de la música incombustible, que vas tindre de Beatles amb ell. De Beatles Tribute Band, sí. Doncs et volem fer entrega d'aquesta tassa, que és per a tu, com a agraïment. Thank you. Moltes gràcies, Chino. Salutacions. Fins a sempre. Un placer. Doncs amics de Conversa Live from Burriana, aquest programa 2 d'aquest tercer cicle de Conversa Live from Burriana al Teatre Pallà ha arribat a la seva fi. Jo, com sempre, només queda recordar-vos que sigueu feliços, que viviu cada instant el més intensament possible, perquè instant que se'n va, instant que no torne. Així que fins la setmana que ve, que tornarem a estar així al Teatre Pallà, perquè Burriana sona, Burriana és cultura, amb més converses i més Live from Burriana. Fins la setmana que ve!